Obrim ara Plana Esportiva i, Albert, ho fem parlant del Mollet de Bàsquet, que ja ha fet el seu primer fitxatge. I es tracta d'un jugador jove que ha de portar encert en el tir exterior. Es tracta de Jordi Auro, un exterior amb molta bona mà, que aquesta temporada ha tingut un paper important amb el Granollers. Auro ha apostat per un projecte ambiciós, com és el del Mollet. Jordi Auro ja s'ha posat la samarreta del DM Grup Mollet i ha fet els primers llançaments a Plana Lledó. Auro és un exterior alt d'1,98 m que li agrada tirar de 3. També aportarà físic a l'equip. Després del seu pas pel Granollers, ara enceta una nova etapa a Mollet. Crec que dos amics, un que està dins de l'equip i un que està fora, que m'han explicat molt bé, m'han dit coses molt boniques d'aquí al Mollet. I res, he estat seguint-lo molt aquesta temporada també, veig que és un gran equip, on té grans jugadors i gran staff tècnic, i bàsicament això, simplement estava més a casa, estava més a prop de casa i tot això, i ha sigut per això. La seva virtut, major virtut és el tir exterior, el tir de 3 s'ha preparat, és un jugador amb molta mà, molt bon 70%, i després és un jugador que pot ajudar-te al rebot, és molt gran, pot defensar, un tio molt complet, amb l'especialitat de tirar, no? La temporada passada, Jordi Auro va ser el tercer jugador amb més minuts del Granollers, signant una mitjana de 10 punts i gairebé 5 rebots per partit. Una etapa que deixa enrere per entrar en un equip que vol estar dalt. Sí, a Granollers he tingut minuts, no em queixaré pas, però penso que aquí puc demostrar el que puc ser. Crec que vinc amb moltes ganes i crec que puc fer un bon paper. I com que he dit, el Mollet és un gran equip i vinc amb molta il·lusió. El Mollet segueix treballant en la confecció de la plantilla pel nou curs. De moment, té la baixa confirmada de Marc Pagès.